Aquesta situació de regressió democràtica va començar quan van agafar-la arrabassant els drets dels treballadors i les treballadores mitjançant les retallades i les reformes laborals. Varen continuar amb una condició ideològica d'intentar encerclar la capacitat de resposta de la ciutadania enfront de les retallades que estava patint. La llei Mordassa o l'aplicació de l'article 315.3 del Codi Penal, article preconstitucional, que ha empresonat o ha volgut empresonar a 300 companys i companyes per desenvolupar el dret de vaga, dret fonamental de la nostra Constitució. Després d'aquestes polítiques que començaven a afeblir la nostra democràcia, va començar a establir-se la idea del concepte de model de país amb el caràcter de les competències de les diferents nacions i pobles d'arreu de l'Estat, en el concepte també preconstitucional de que un país ha de mantenir la seva sobirania nacional inviolable amb una única pàtria, com és una pàtria entesa per el Partit Popular. I va començar a fer una política de recentralització de competències, que començava a afeblir la capacitat d'autogovern dels espais dels governs autonòmics al nostre país, i que va començar a topar amb la voluntat clara del poble de Catalunya d'avançar en drets d'autogovern i en dret de modificació i transformació de la nostra caràcter de país i nacional. Aquesta política de confrontació que ha entès el Partit Popular que tenia el poble de Catalunya com a excusa per intentar donar lliçons a la resta de l'Estat ho ha confrontat directament a la voluntat d'afeblir la nostra capacitat de participació democràtica amb la capacitat de poder exercir el nostre dret a decidir. El nostre dret a decidir el futur de l'encaix territorial de les regles de convivència del poble de Catalunya amb la resta de l'Estat. Nosaltres, Comissions Obreres, hem enfrontat aquesta idea de model de país des de les nostres decisions congressuals del 10è i de l'11è Congrés, fent un compromís clar amb el dret d'autodeterminació, amb l'autogovern de Catalunya i amb la capacitat d'exercir de manera directa, interpel·lant el conjunt de la societat, el dret a decidir del poble de Catalunya. Hem entès que la retallada dels nostres drets laborals, que la retallada dels nostres drets socials i la retallada dels nostres drets nacionals estaven afeblint les condicions de la classe treballadora d'aquest país, empobrint la nostra democràcia. I l'hem confrontat a les vagues generals, a la reforma laboral, als jutjats i als carrers, contra els companys que han intentat ficar la presó i en les nostres mobilitzacions i manifestacions al voltant del dret a decidir del poble de Catalunya. Aquesta condició clara d'interpretació de la democràcia és el saber fer, la nostra gènesis de com entenem la nostra participació com la primera força social del país. No deixem de fer-ho. És per això que avui hem sortit a donar una resposta al que ha estat una arrabassada del dret de manifestació, de mobilització, amb la posada en pressió preventiva als líders de les entitats sobiranistes Òmnium i ANC. No hem volgut deixar de fer la nostra agenda social de confrontació de les nostres regles clàssiques de capital-treball, perquè volem un país, sí, volem un país que tingui la capacitat de poder decidir, sí, però volem que decideixi tot, que decideixi en el marc nacional, que decideixi en els espais democràtics, que decideixi en les empreses mitjançant la negociació col·lectiva, que li doni dignitat als treballadors i les treballadores, que pugem els salaris de la gent, que pugem les pensions, que dignifiquem les condicions de vida de la gent treballadora. I així és el nostre país. No deixem de fer el que hem de fer nosaltres. Hem de complir amb la nostra responsabilitat. Tenim damunt de la taula la defensa d'un model democràtic de país en un moment crític. Ho farem. Mantenint la garantia de la pluralitat i la diversitat de la societat catalana, que és el seu principal valor. No és la seva feblesa, com vol el Partit Popular, confrontant a uns com a uns altres.
La nostra garantia, la nostra fortalesa és la pluralitat i la diversitat de la nostra societat. I la nostra funció fonamental és garantir la vertebració de la cohesió social i garantir-la no només en buit i en discurs, sinó sobre la capacitat de vertebrar els drets de la gent treballadora que són la majoria d'aquesta societat. Per això complim als carrers defensant la democràcia i complim a les empreses i als convenis col·lectius defensant la dignitat del treball i les condicions de vida de la gent treballadora. Ànim, companys, i fent d'això la nostra realitat. Gràcies.